I ha portat una bufanda groga, un aplaudiment per la bufanda groga. Doncs... Calla, Viralata. Bé, En Brasil los perros, como ladran, como las latas que caen. Entonces, calla, Viralata. llavors, crec en aquesta trinxera pacífica, però amb consistència, que està organitzant la gent que lluita per mantenir viva la flama. En aquesta trinxera estem molt indignats i molt emprenyats, però és natural l'ingredient de l'alegria, de la felicitat. O sigui, en la trinxera on moria la gent lluitant contra el feixisme també hi havia cançons. Llavors, avui hem tocat unos temas de Latin Jazz que no són molt catalans, però són. Entonces no passa res. Ara toco un tema que es diu... improvisarem un tema que es diu Felicidade i això es va acabant i d'aquí a poquet ens tornaran a llegir coses profundes i necessàries. Tocarem un par de temes més i la lectura.